Hola, soc la Sandra Pozo, la vostra professora del mòdul 2, Gestió de Compres, i us presento el projecte que durem a terme durant aquest curs. ACO et porta a l'esmorzar. Durant el curs us encarregareu d'un petit negoci, mitjançant el qual vendreu esmorzars i snacks a l'institut durant l'hora del pati. Estareu organitzats en 4 departaments, on rotareu cada 8 setmanes, i els diners recaptats serviran per realitzar el viatge a València al projecte del mòdul 4. El Departament de Compres s'encarregarà de buscar proveïdors i negociar amb ells, documentar una base de dades, realitzar les compres i les comandes, portar un registre dels preus de cost i de venda, controlar la qualitat dels proveïdors, entre d'altres funcions. Entre les tasques del Departament d'Administració estan realitzar l'arqueig de caixa, comprovar que quadra amb les vendes, gestionar la documentació administrativa, realitzar les retirades d'efectiu, la disposició de tresoreria, el contacte amb el banc, etc. El Departament de Vendes és l'encarregat de portar un recompte de les vendes i quadrar-ho amb administració. També dissenya i prepara els punts de venda, el màrqueting, la cartelleria i les xarxes socials. A més, organitzarà les tasques de l'equip durant la venda i estudia el comportament dels clients per tal d'innovar i proposar nous productes. El Departament de Magatzem gestiona l'ordre de l'espai d'emmagatzematge, realitza el recompte d'estoc, desempaqueta i classifica les mercaderies i realitza la neteja i el reciclatge. També informa el Departament de Compres i Vendes de l'estoc disponible. I llavors, no farem examen? La bona notícia és que no. La professora prendrà notes de les observacions que fa de vosaltres i amb això omplirà una rúbrica grupal. I al final de cada rotació haureu d'entregar un portfoli amb les evidències i reflexions del que heu anat fent. Espero que aquesta experiència us motivi i us aporti un aprenentatge real i aplicable durant la vostra vida. Som-hi!